Exercici 2. Dona't el gràfic següent, apartat d'A. És lineal o afí? Per què? És afí perquè no passa pel punt 0, 0. Apartat B. Calcula la seva equació. Per a calcular l'equació necessitem l'ordenada de l'origen i el pendent. L'ordenada de l'origen és 6. I el pendent el calculem des del punt 0, 6 i el punt 6, 0. Del punt 6 ens movem 6 a la dreta fins al punt, fins a l'altre punt, 6 cap a baix. Per tant, el pendent és menys 6 partit 6, que és igual a menys 1. Per tant, l'equació resultant és menys x més 6.